Vine, vine. Faig que condueixo, vale? Dóna'm les claus, no? A mi. Gràcies, germà. Em toca a mi, va. Que tu ja has fet unes horetes. Toca una mica. No volem marxes enrere. Nois, perdem un moment això per parlar. Anem cap a Ginebra. Primer cop que anem a Ginebra tots junts. Bueno, primer cop almenys jo que vaig. First time. Jo és el 5è, però... El nostre pla és... El nostre pla és no tenim. Sí que tenim, sí que tenim. Anem allà, perquè tenim un amic que té una casa allà. En Joan. Primer de tot, una nit amb una inauguració d'un bar, que el bar més o menys serà així. Però aquí... I llavors, nit mítica, que han creat flyers i tot de la nit, que hi haurà una festa. Una festa on passa això. Dios, quin festia! Ai, quin festó! I hi ha un moment de la festa que la Raó fa això. Bueno, va ser de broma. I bueno. Adri, què dius? Tots els polis són els país. Que no, però tu, parla en català, para. Tu, pues, hem vingut a Ginebra, dissabte tenim una festuquita que fan concert i DJ i 80 persones. Seré positiu en tot menys en cos. Sí. Hola, nois. Estem quasi a la frontera de França. Tocant com la porta a l'esquena de l'Albert. Suïssa. Ha sigut durillo, Sí. s'ha de reconèixer. Viatge llarguet. Estirat, Sant Durillo. Anem a veure com posem gasolina, veniu, no? Treu cul fins i tot per Hem anat amb aquest trasto d'aquí, cuidado. I aquests d'aquí han anat amb aquest ferro, Dacia Duster. Cotxe més vengut en Espanya i per algú és, perquè crec que val 40 cèntims, val això? 40 cèntims, o així. Sí. Bueno, On estem ara? És que no sé on estem. estem a... Estem a Chamonix, quasi arribant ja. Amb Carrefour. Ja han... Que sí, ens queda una horeta per arribar a Suïssa. Joan i l'Andreu. Chicos, estamos... Pujam. Sube. Puja. Bueno, acabem d'arribar a Suïssa. Estamos en Suïssa. Són les... Bueno, hem arribat fa un rato, però... Són les Estàvem 12 sopant i tal. 12 i 2. I estem a una casa... Una casa de locos. D'uns amics. Sí, sí. Molt fina. Primer de tot, mireu per on s'ha de pujar. Exacte. S'ha de pujar per aquí. Puja. Mireu a pixar. Sí, però puja un moment. Nois, hem de pujar per aquí per arribar aquí i dormirem tots aquí en una comuna. Déu-n'hi-do que dormim així tots junts. Sí. Que heavy, som una família. Isla Bonita. Sí. És Isla Bonita, això. Adri, parla una mica de la casa, on estem? Estem a Ginebra. La casa sembla dels anys, jo diria 50. Mireu el sostre, això es cau a trossos. Però bueno, està molt fina. I quan Ens ho passarem ens molt bé. esperen uns dies... Què farem demà? Demà ens asseguem amb... No, què farem? No, que si ara ho veurem. Què passa? Explica, no? Bueno, estem aquí... No sé si sortirem vius. Anem a fer una excursió de guiris Amb tàndems. amb tàndem. Aquest és l'home de la casa, que ens està deixant allotjament aquí. Sisland. Sí, En Joanjo. buah, tio. Aquí va Contador Cuidado. i Chris Froome per darrere. Sergi, la tens treta? Sergi, Déu meu, nois, això no pot acabar bé. Se'm treu tot el rato. Què passa, Albert? Què ha passat? estem a... Jaja, no, què ha passat? Bueno, estem aquí amb les bicis per mig a Ginebra. I cosites. Cosites, Suïssa.
i molta festa. Què farem aquesta tarda? Aquesta tarda toca anar a un llac de locos, que ja veureu, a fer uns salts. Bueno, ja tindreu notícies. Vale. Bueno, per Pues ens trobem a la Universitat de la Suïssa, on curra Andrews, André. I pues, moltes visites han anat a la Unió Europea. A les Nacions Unides. Nacions Unides. I avui a la tarda no sé què farem. Sí, I a la nit... avui a la tarda. Ah, sí, un concert a les 7 de la tarda. No, però a la tarda anem a una zona alta a mirar camps i coses, amb bici. I a la nit... Mira, ja veiem. Està molt bé. Hem vingut amb això. Unos plátanos. Venen? Sí que l'han Jo crec que han fet la típica de comprar alguna cosa, de comprar que són plàtans que costen 5 euros. Sí, com dius, sí que... Pa, mira cafetera. Quan feia que no provaves això, aquí? Sergi, com ens en podem anar a Ginebra i endur-nos un pernil? Ja, tot. Molt tendre, No podem sortir del país sense endur-nos això. No toquis la polla, Albert, eh? Ah, sol. Què és això? Mira, nois, estem aquí en una caseta molt maca. Hòstia, que em cargo coses. Tu, Albert, on estem? Tu, on estem? On estem? No sabem on som. On estem, nois? Però què és aquest terra? Ha vingut la policia, Mira, ha estem parlat amb els de la casa. Estem aquí en Domi, l'Adri, l'Albert i l'Aleix. Això és molt underground. Lil Dami. No, en Domi. Dominatrix. Però escolta'm, i això? On estem? Ensenya el nostre dibuix que hem fet en un moment. Està allà. Nois. És una puta locura, això. Nah, chavales. És una puta locura. Albert, què collons fotem aquí? No sé, coses de la vida. Quant rato hem trigat en arribar aquí en bici? 3 hores? 3 hores o 4. Nah, de locos. Apagar el net, Apagar el net. Apagar el net. Sí. En tàndem. Unes paraules pel blog. ¿Qué? Unes paraules. Estamos aquí. No, que és en català. Parece que más blanco que más curioso y encara el camino. Nah, de locos. Vaya. En català. No sé si sentiran alguna cosa per almenys. Però és le magnifique. Mira quines vistes. Sergi, què opines tu de les vistes? Out of the darkness, a sign. It all seems so heartless. A silver light. Don't you wait until the morning light, the morning light. Far away until you're out of sight, you're out of sight. Jo crec... Posa'm el micro. Micro. Jo crec que jo si me'l fes, que agafaria com a tèlic, però que l'Aleix ara mateix és una puta màquina i se'l pots fer. Se'l fa. L'Aleix se'l fa. I l'Aleix se'l fa? No. Què està passant? Què està passant aquí? Perdó, que fem el micro. Què ha passat aquí? No haters. Què passa ara? Què Ara què? passa? Moltes gràcies. Següent.
Concursant, Sergi Benet. Sergi, concursant. No està arribant Sergi el Benet amb alguna a la boca, Sospitosament... Sospitós. Sospitosament un plàtan. Serà el cony de la... De Ronaldinho. Sergi. Hola, estem aquí, acabem de sortir de festa, són les 5 de la nit. Estem més perduts que ser puta mare, anem a pillar un ferri que no sé on ens portarà. Un ferro. I Joan, on està la casa? Un ferri! Vaig tritar. Ai, un ferri. Ara mateix jo crec que estic a Barcelona o alguna cosa. Ens han deixat sols per Ginebra. Sí. Locura, locura, pa! Nah, chavales. Mira, hòstia, nois, és aquell! Me cago en Déu, Me cago en la puta! Què és aquell? És aquell! Mascaretes, mascaretes! Hem arribat, Arnau. Hem arribat o no? Pues estan posant les llums i crec que estan quedant de puta. Aquí va el DJ. Per allà tenim dibuixos de setes. De demà que ens fotrem. Rebequita, me muero por ti. Sin tu querer yo me siento abatido. Tu recordar ese... Bueno, estamos aquí, estamos hoy con nuestras amigas. Vale, come with me, come with me. For the vlog. Her name is... Roman. Estem amb la Roman, que està aprenent Your Name is Fun. It's a great night. Muy buena noche. Vale, chavales. Dia 5? I bueno, us anem ensenyant una miqueta la casa com és. Anem-hi, És molt... anem-hi. És molt guai. Aquí hi ha una habitació. Que no sé què és. Mira, aquí l'Andreu, el lavabo. Molt bé, Andreu. Vale, aquesta habitació d'aquí. Aquesta és l'habitació d'en Joan, que és molt top. Bastant top. Aquí hi ha l'habitació de la... No ho sabia. La Rosalia. Vale, ensenya la I nostra. ara pues, ja la nostra, no, però estem preparats per seguir. Sí, aquí... Yes. Aquí s'acaba el nostre viatge. Deixem enrere molts bons moments viscuts en aquesta magnífica ciutat. I d'altres també. Coses que no us podríem explicar perquè s'escapen de la legalitat. Però bueno, tornarem més forts. Però vaig a fer el viajo. És que el càmera mai surt. Molt bé! Presentem el càmera. Ens falta un. Ens falta què? Sí, vine, que anem a despedir de Falta el Chico Malito. Bueno, 6 dies molt exigents. 6 dies. 6 dies de pura samba. Pura samba. De puro toque mestizo. Ojo. Ara, Al sol. Un moment, Avengers, caiguda Avengers. Però no fue... Vale, quasi se'm cau el mòbil. L'he patit infart. Ens hem passat tot el viatge fent això. Andreu, hem conegut dues persones. Domi. Nou integrant del grup. Domi, 3. I el càmera! Ah, no, cabrón.